En aquest camp de Llinars del Vallès és on es construiria el circuit internacional de kàrting. Fa més de 7 anys que fa soroll, metafòricament parlant, és clar. I és que després d'una llarga lluita des de la plataforma Stop Kàrting, la coordinadora de Llinars, ADENC i l'associació Amics del Mai han guanyat el contenciós contra la modificació del pla urbà que hagués permès la implantació del circuit de karts. I això vol dir que si la sentència és ferma, això és un primer pas molt important. Aquesta sentència fa referència a la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana de Llinars del Vallès. Ara ens faltaria l'altre contenciós que vam interposar, que seria respecte al pla especial. No té sentit que tiri cap endavant un pla especial que està basat precisament en aquesta modificació. Aquesta construcció suposaria un greu impacte mediambiental. Les poblacions de Llinars, Cardedeu i Sant Antoni de Vilamajor serien les més perjudicades. Un espai on podem gaudir de natura, un espai on ve gent a córrer, si això no haguéssim preservat, si la plataforma no hagués fet tota aquesta feina. Aquí tindríem un càrting, ara estaríem sentint cotxes i malauradament tot això estaria molt més contaminat, no hi hauria un connector biològic. Sumant-li a més el finançament públic que s'hauria fet per una instal·lació privada. Des de la plataforma Stop Kàrting consideren que no és justificable, ni per la creació de llocs de treball, ni molt menys per situar Llinars en el mapa com al·legava l'Ajuntament.